En un petit poblet costaner hi vivia un noi no gaire avispat. Un jove que no sabia dir que no a cap tipus de joc o aposta, per arriscada que fos. Això no podia acabar bé. I menys, quan un dels seus amics va apostar-li una fortuna a que no era capaç de robar l'arma d'algun dels pirates que acabaven de desembarcar. En Misp no tenia por. Era hàbil i no li va costar gaire d'aconseguir. Però se'n va penedir. Tan bon punt va veure quines van ser les conseqüències. Les flames cobrien tots els racons del poble, i ell tampoc se n'hagués sortit si no fos per aquell home misteriós. Un encaputxat que el va acollir i el va instruir en la caça i la supervivència. Uns mesos més tard, el mateix grup de pirates amenaçava un altre poble, i era el moment d'intervenir. Van acabar amb ells. Ja no donarien més problemes, però en Misp no podia creure el que veia. El seu mestre no havia sobreviscut. A partir d'aleshores, va decidir seguir els seus passos i protegir els innocents. Fins que un dia va ser capturat per un grup de Drow. Benvingut al grup Misp. I ara, a dormir.